Machín afronta la responsabilitat de salvar l'Elx l'any del centenari, una efemèride que han volgut celebrar amb una programació farcida d'actes al voltant de l'entitat. L'última, la publicació d'un llibre sobre l'afició i la història de les penyes franjaverdes. Carlos San José va ser el primer president de la Federació de Penyes de l'Elx, amb una junta de 5 persones que analitzaren la passió franjaverda d'una manera organitzada. El centenari l'ha motivat a plasmar la història de l'afició i de les penyes per escrit. S'han fet molts llibres parlant de jugadors, del propi club, però mai s'ha fet un llibre parlant de l'afició. La marxa esportiva de l'equip influeix en el nombre de penyes, que ha arribat a ser de 35. Ara en són 18. La il·lusió de San José és que l'Elx es consolide en l'elit per a revifar el franjaverdisme fins i tot fora d'Espanya. Hem tingut penyes a Conca, a Madrid, a Màlaga, tenim la penya a Marbella. Van tindre una penya a Xina i una penya a Londres, que va ser un orgull per a tots. I per aconseguir-ho serà fonamental que Machín protagonitzi el miracle, la salvació en l'any del centenari. La il·lusió és el que tenim i els penyistes, lògicament, no podem pensar en una altra cosa que no sigui la permanència. El llibre Les penyes de l'Elx es presenta este dimecres al restaurant Franja Estadi a les 9 de la nit.